Aquesta exposició es diu Saveles, parla ja de la navegació a vela, que és una navegació de la que hi ha una llarga història en aquesta Mediterrània, per suposat, i parla des de la cosa més senzilla, navegar a vela, comparat amb el que és navegar consumint combustible fòssil, doncs és completament una altra cosa, és utilitzar la intel·ligència neta per moure's. I per això també hem triat les sandàlies de plàstic, ara evidentment fetes a Xina, però que són realment el calçat, per un cantó originàriament, probablement el primer calçat que hi ha, és el més senzill com a calçat, i per l'altre el calçat que més es fa servir al món actualment, tot el sud porta xancletes o flip-flops o tots els idiomes tenen el seu nom. Simplement tenen una vela i la veritat és que naveguen, els deixes al mig del mar i pel vent es van desplaçar. Preguntant d'on surt, com un comença a pensar en això, doncs evidentment es comença per la idea, es comença amb paraules i es comença també amb l'esbossos, o jo començo també amb l'esbossos. Llavors deia, però per què no fem un tast aquí d'esbossos? I si em permeteu, doncs molt ràpid, agafo aquí que tinc